Res, després de molt de temps, torna a ser per aquí i vos duc un conte que a mi m'encanta. Se diu... Crida ben fort, Estela. Però, per mirar el conte, primer hem d'estar preparats. I com mos hem de preparar? Hem de tenir les orelles d'elefant, els ulls de mussol i la boqueta de formigueta. I si estem preparats, podem mirar el conte. A l'Estela li agrada jugar moltes coses, però el seu moment preferit del dia sabeu quin és? Quan està dins la banyera i juga amb les seves juguetes, s'imagina que és un dofí que pot nedar per baix l'aigua, surt, pega bots. Però també li agrada molt jugar amb els seus amiguets de l'escola, amb en Joan, en Naina, en Maria, amb en Blai. Però en la que més li agrada jugar és en la Llucia, perquè poden jugar moltes coses, encara que a vegades també s'enfaden. Per exemple, l'altre dia sabeu què els hi va passar? Era el moment de lectura i n'Estela va agafar un conte que li agrada molt, que és de peixos. Però la Llucia també el volia i va començar a pegar en Estela, a mossegar, a fer-li pessigades, perquè estava molt enfadada. I a l'Estela no li estava agradant gens. Sabeu què va fer? Se va imaginar que era un ocell de color taronja i que volava i se n'anava ben enfora d'aquestes coses que no li agradaven. I de sobte va sentir que tot aturava i va obrir els ulls i va dir: "Oh, men si m'he convertit en un ocell, ja fui ben enfora." Però no, era la professora na Catalina que els havia separades i li va dir: "Però Estela, per què no dius res? Ara vas plena de repinyades i de pessigades." I l'Estela diu: "És que no sabia què havia de fer." Diu: "T'estava agradant això que te fa la Llucia?" I diu: "No, això no m'agradava gens." Diu: "I de quan qualque cosa no mos agrada, ho hem de dir, no m'agrada, atura. Però si així tot no atura, pots pegar un crit ben fort i de ben segur que qualcú te vendrà a ajudar. Però no hem de deixar que mos facin mal." I Llucia, si tu volies el mateix conte que l'Estela, ho podem dir en paraules. No hem de pegar, no hem de fer mal a l'altra gent. A l'Estela també li encanta el seu cabell. El té ben negre i llarg, però a vegades té molt d'embulls. I avui de matí, quan la seva mamà l'ha anat a pentinar, en tenia molts i li ha estirat. Però ha pensat en el consell que li havia donat la professora Catalina i ha dit: "Mamà, pots anar més suau, és que m'has fet mal." La seva mamà ha estat ben contenta que l'Estela li digués. I ha dit: "Ai, sí, clar que sí." Diu: "Ara aniré més alerta, m'ho diràs si te torna a fer mal." A l'Estela una cosa que també li encanta és anar a dinar a casa seu per dins, perquè sempre li fan el seu dinar preferit. Sabeu quin és? Truita de patates amb croquetes. Li encanta. I fins fa poc també li agradava molt jugar amb el seu tio Anselm, però darrerament li fa un joc que no li agrada gens. La tanca dins una habitació, li lleva la roba i li fa pessigolles per tot el cos i per llocs que a ella no li agraden. Però el primer pic que el tio Anselm la va tancar dins l'habitació i li va començar a llevar la roba, ella li va demanar: "I per què? Per què me lleves la roba?" I li va dir: "Això és un joc ben secret, no ho pot dir ningú, i ho faig perquè ets la meva neboda preferida i t'estim molt." Però a l'Estela no li estava agradant gens aquell joc i va decidir callar i aguantar perquè no volia que el tio Anselm s'enfadés per culpa seva. Però avui, quan el tio Anselm va anar a tancar dins l'habitació
i li ha començat a llevar la roba i a fer aquestes coses rares per tot el cos, l'Estela ha pensat en el consell de la professora Catalina i li ha dit: «Tio Anselm, això no m'està agradant gens, atura». Però així i tot, el tio Anselm no aturava, seguia fent aquelles coses rares. I ell ha pensat: si no atura, pegaré un crit ben fort i segur que els padrins i la mamà me sentiran del menjador i vendran a ajudar-me. I ha començat a cridar: «Ah!». Amb això, que el tio Anselm ha aturat i tot d'una li ha posat la roba. I han vingut correguensos els petits i els seus pares i han obert la porta i han dit: «Què passa?». I el tio Anselm ha dit: «No, no passa res, només jugàvem». Però l'Estela ha dit: «Sí, però un joc que a mi no m'agrada gens». La seva mare li ha dit: «Tranquil·la, Estela, quan puguis m'ho expliques». Però l'Estela li ha dit: «Jo ara només vull petons i abraçades». Tranquil·la, demà ens xerrarem tranquil·lament d'aquest joc que no t'agradava gens. I conte contat, conte acabat. Així que ja ho sabeu, si qualque vegada vos fan qualque cosa que no vos agrada, ho hem de poder dir: «No m'agrada, atura». I si així tot no atura, pegam un crit ben fort i de ben segur qualcú mos vendrà a ajudar. Adeu, adeu!